Por tanto, lo que debe hacer es que aquellos inmigrantes que entraron de forma ilegal en la ciudad autónoma vuelvan por donde han venido y salgan por ese paso fronterizo que España y Marruecos han habilitado para que abandonen la ciudad. Dice Tellado que lo más grave es que esta entrada masiva pueda volver a ocurrir porque no existe, apunta, ningún plan para evitarlo. La boya desplegada, añade, es un insulto a la inteligencia. Volvemos a escuchar a la ministra Elma Said porque también se ha referido al ático de lujo comprado por la Comunidad de Madrid y puesto a la venta cuando se hizo pública su adquisición. Me llama la atención poderosamente el silencio atronador del señor Feijóo en esta cuestión. Y les digo y comparto con ustedes una reflexión. Fortalecer los servicios públicos, luchar contra el cambio climático, luchar y paliar los efectos de los incendios no se hace comprando y vendiendo áticos de lujo en tu barrio de Madrid de toda la vida. La mayor petrolera del mundo dispara sus beneficios a pesar de la guerra en Irán. Dispara sus beneficios porque ha conseguido evitar el paso por el estrecho de Ormuz. Shira Valdés. La crisis en Oriente Medio y especialmente el cierre del estrecho de Ormuz ha impactado negativamente en las exportaciones de los países productores de la zona, pero este no es el caso de Aramco, que ha ganado más de 33.000 millones de dólares en el segundo trimestre del año, un 44% más que en el mismo periodo del año anterior, gracias a que la compañía cuenta con un oleoducto que cruza Arabia Saudí que le permite exportar su producción a través del Mar Rojo, evitando así el estrecho de Ormuz. Un beneficio al que ha contribuido el encarecimiento de los combustibles, lo que le ha llevado a aumentar el margen de refino, que es el beneficio que se obtiene al producir esos combustibles, y también se han revalorizado sus reservas de petróleo. Vamos con la información deportiva. Sara Núñez, muy buenas. ¿Qué tal? Muy buenas. Con la noticia de que por fin han accedido al estadio de Vallecas los operarios de la Comunidad de Madrid, primer día en el que se les permite su entrada para poder iniciar las obras para arreglar el estadio. Un día en el que continúan los movimientos en el mercado, con la duda del futuro de Rodri o de Ferran Torres, pero en el que ya se han oficializado varios traspasos. En el día de hoy se acaba de conocer el fichaje de Sazonov al Getafe. El defensa georgiano llega procedente del Torino para reforzar la defensa de los de Bordalás. Incorporación también en el Celta, la de Vladimir Silva, que ha llegado cedido pero con opción de compra y de llegadas a una salida. La de Ter Stegen, el Barcelona ha cedido al portero por una temporada al Ajax. Eso en fútbol, pero hoy día grande en natación artística para España, porque Iris Tió, que se ha proclamado esta mañana campeona de Europa en la categoría de solo técnico, lo consigue por primera vez en la historia de España en esta rutina. Esta es Iris Tió en Teledeporte tras lograr el oro. Estoy súper contenta con esta medalla porque lo he podido disfrutar muchísimo y también estar muy concentrada en los elementos técnicos. Estoy orgullosa de cómo me han salido porque hay veces que no los noto tan bien y los he notado bastante bien. Esta tarde buscará su quinta medalla en la rutina de técnico por equipos. Nos quedamos pendientes de la reunión de los ministros de Interior de los 27, reunión extraordinaria en torno a la crisis de Ceuta. Se lo contamos en tiempo de hora 14 con Javier Liébana. Cadena SER. Servicios informativos. Aquest estiu, Cadena SER i SER Catalunya. I tu, em fas anar de cul i no t'ho ha dit ningú. Referents amb tu. Penso en tu. Treva. Cessació temporal d'hostilitats entre enemics que estan en guerra. Bona tarda, és la 1:05, ja portem 4 dies del mes d'agost i molts seguireu de vacances, no com nosaltres, que estarem així acompanyant-vos cada migdia fins a final d'agost. Però escolteu, que estem encantadíssims, I avui, com cada dimarts, revisarem la història de personatges famosos i també una mica foscos de la mà del Santi Jiménez a la seva història confidencial. I també rebrem la visita del presentador de televisió i de la ràdio, el Fran Blanco, que ens explicarà com es dona treva. I portant setmanes connectam amb vosaltres a través del nostre WhatsApp i avui parlarem d'aquesta aplicació, però dels grups de WhatsApp. Quina opinió teniu? Aneu deixant-nos notes de veu al 648 83 43 78, que en breus repassarem algunes treves. Tot això i molt més. Benvingudes a la treva. Participa a la treva via WhatsApp. Envia la teva nota de veu al 648 83 43 78. 648 83 43 78. L'any 2011, l'aplicació de WhatsApp va arribar aquí i va incloure alguna de les seues actualitzacions. Era una possibilitat de crear grups per comunicar-se amb diverses persones alhora. Però no hem
hem d'oblidar que això s'ha fet tota la vida sense la necessitat d'estar en línia. Al segle XX, els artistes es reunien en cafès i llibreries per a xerrar. Així a Barcelona eren famoses les tertúlies de Els Quatre Gats o el Bar Daniels, que van ser llocs on s'intercanviaven idees, opinions i visions del món. Aquelles converses, aparentment informals, eren també una eina creativa, un laboratori de pensament per a artistes i escriptors. Els Quatre Gats van néixer l'any 1897, l'any en què Pere Romeu, és que, clar, una Pere cosa. Romeu és el seu pare. És el meu pare, no pare de llegir el seu nom, perdó. Està present sempre. Pere Romeu i els printors Santiago Rusiñol, Ramon Casas i Miquel Utrillo van obrir els Quatre Gats als baixos de la Casa Martí del carrer Montsió. Va ser creat a imatge i semblança del cabaret Les Chat Noir de París, en plena efervescència del modernisme. L'origen del nom dels Quatre Gats va sorgir perquè, quan comentaven als seus amics que anaven a obrir aquell local, la resposta més repetida era «Sereu quatre gats», i per això li van posar aquest nom. Els Quatre Gats es va convertir en un punt de reunió de talent cultural d'aquells temps i centre ideològic de l'avantguàrdia artística barcelonesa, amb la participació de personatges il·lustres com Gaudí, Joaquim Mir, Manolo Hugué, Isaac Alberiz o Enric Granados, entre molts altres. No sé si això a Múrcia també va arribar a l'institut, estudiar tot això o no? Jo els Quatre Gats no els coneixia fins que vaig venir aquí, o sigui, sí que tenia al cap tots els de Madrid, els cafès aquest en el que també es reunia tothom, i per mi és una fantasia, o sigui, pensar que abans la gent, la cuna de la intel·lectualitat, es reunia en el mateix lloc i tothom xerrava. Sí. I també era Santiago Rusiñol, que era el que la liava sempre, perquè hi havia el Cau Ferrat a Barcelona, el Cau Ferrat a Sitges, que també ho va incentivar el Santiago, i a Barcelona el Quatre Gats. Vaja, a ell el que li agradava era quedar amb gent i buscava l'excusa i el lloc on fer-ho. I que millor que un bar. Total. I parlem dels Quatre Gats, però també, com comentàvem, estava el Bar Daniels, que va ser el primer local per a dones lesbianes que hi havia a Catalunya, on es trobaven personalitats com Grete Lamam, que era bàsicament la ideòloga de les lesbianes separatistes. Estava al carrer Peronella, a tocar de la plaça Cardona, i oficialment era un lloc de jocs de taula. El que passa és que estaven totes ballant, xerrant de moltíssims temes, i quan picava la porta la policia, pues, donaven l'avís i totes treien els jocs de taula i es posaven a jugar. Clar, perquè estem parlant d'altres temps, que òbviament... Clar, òbviament estem al segle XX. Sí, menys mal. Tot i que, bueno, corremos un túpido velo, però sí. Un petó per les lesbianes. Sí. Això passava, i llavors creiem que això ara mateix seria com un missatge del WhatsApp, en plan Totalment. de dones, recolliu les vostres coses. Sí. I a Madrid deies que també... A Madrid estava el Bar Chicote. Enseñando las garras de Astraca, reclinada en la barra de Chicote, la bien paga derrite con su escote. Fundat al 1931 per Perico Chicote, va ser la primera cocteleria d'Espanya. I va ser com un temple de la nit madrilenya on van anar artistes de Hollywood com l'actriu Sofia Loren, Rita Hayworth, Ava Gardner, Grace Kelly amb el príncep Rainiero de Mónaco, el cantant Frank Sinatra, i com que tots els artistes i la gent així com famosa, reconeguda d'Espanya, es portaven als estrangers quan venien a Madrid. I que, a més, va anar fins i tot Alexander Fleming, que és el doctor que va inventar la penicilina. Allà estava tothom. O sigui, estava Hemingway, estaven tots. I molt a prop, a Recoletos, està el Café Gijón, que també era com de més l'època de... abans de la Guerra Civil i així, estava Cela, estava Lorca, Pérez Galdós, Francisco Umbral, també té un llibre que el dedica a aquest lloc, i jo he de confessar que m'agraden tant aquests llocs antics que quan vaig anar a Madrid a viure, la primera setmana meva a Madrid me'n vaig anar al Café Gijón a fer-me un cafè sola per pensar que jo estava ahí arrodejada de Lorca, de Pérez Galdós i de tota aquesta gent, perquè m'encanten aquests llocs. Aquests locals, ara el 2026, podria ser una mica el Bar Bocata de Barcelona. Exacte. També. Que, de fet, mira, ja podem anunciar, demà anirem allà a fer el programa i parlarem amb ells. És com el lloc on es reuneixen això, artistes, intel·lectuals, si volem dir, pensadors, i comparten les coses i és com comparten el procés creatiu. Pues això, avui l'intercanvi d'idees també continua sent presencial. Pots anar al Bar Bocata, com dia Uri, o a qualsevol terrassa en la que pugues pillar lloc, que això avui dia a Barcelona també és bastant difícil. I a més, el Joaquín Sabina parla molt que ahir en els bars s'ha inspirat, que moltes de les cançons han sortit en un bar i segurament, com deien aquesta cançó de Puríssima Lloro, el Bar Chicote és un gran referent per ell. I la cosa és que si Rusiñol, Gaudí, Granados o Picasso hagueren nascut en el segle XXI, ells i els seus contratertulians tindrien també un grup de WhatsApp. I seria meravellós, perquè en estos casos un grup de WhatsApp funciona un poc com una caixa negra del procés creatiu. Tot quedaria registrat. Sabríem, des del naixement de la idea, els seus dubtes i febleses fins al desenvolupament i la forma final. A més de que quedarien anotades les correccions, desviaments, variacions, tot. Podríem saber absolutament tot.
fins i tot d'algun quadre de Picasso, imagina't. Clar, malauradament el WhatsApp té això, que sempre queda tot guardat. queda I a guardat. vegades recuperes algun text, alguna cosa que havies enviat i dius, ostres, com era jo fa 15 anys? Perquè, clar, no hi ha més enllà, no? I a vegades et fa una mica de cringe, que parlàvem ahir, Sí, és això, tot queda registrat per a bé i per a no tan bé. I és que des de que el WhatsApp va arribar a les nostres vides s'ha alterat per complet també lo del temps de resposta i se'ns exigeix una immediatesa constant. L'altre dia que parlàvem de cartes, clar, tu enviaves una carta i no sabies quan arribaria la seva resposta, ni si arribaria, tampoc. I amb les trucades passava més o menys el mateix. Primer havies de trucar al fixe a casa i esperar que hi hagués algú per atendre't. The fact that you're not answering leads me to believe you're either A, not at home, B, home but don't want to talk to me, or C, home, desperately want to talk to me, and trapped into something heavy. Aquest tall és de la peli When Harry Met Sally i ell li està trucant al contestador, que per cert ella sí l'està escoltant, el que passa que decideix no respondre, i ell li diu, vull pensar que A, no estàs a casa, B, estàs a casa i no vols parlar amb mi, o C, tens moltes ganes de parlar amb mi però estàs molt cabrejada. Així que, si us plau, si és la B o la C, per favor, truca'm. Però sempre et quedava aquell dubte, no?, de estarà a casa, no estarà a casa, m'està escoltant, no vol parlar amb mi. Clar, ara... Igual no me l'agafa perquè no vol, però que no és perquè tingui un enfado per dins. Després la cosa es va accelerar un poc més amb l'arribada del telèfon mòbil perquè, clar, ja te'l podies endur a tot arreu. Però tot i així que havia la possibilitat de que no l'escoltares o que estiguessis ocupada i retornares la trucada més tard. Però ara tenim ferramentes per saber si estem en línia o fins i tot si hem llegit el missatge. És que és un escrutini total. Jo no sé si vosaltres teniu activat totes aquestes opcions de línia, el vist... Jo no tinc res, a més, des de que van donar l'opció, m'ho vaig treure tot. I és que, o sigui, a mi em sembla com una eina de control. A més, jo que treballo amb el mòbil, el cremaria cada dia, us ho juro, en plan, perquè, o sigui, la gent té la capacitat de contactar amb tu quan vol, a totes hores. Clar. I de pensar que estàs disponible. Clar, i el tema, jo també ho tinc tot tret, l'hora de connexió, el tic blau, perquè sí que em generava molt de pressió quan t'enviaven un WhatsApp que tu el llegies, però a vegades passa, no?, que escoltes un WhatsApp o el llegeixes i dius, ja respondré d'aquí 2 hores, 3 hores. Clar, tu si tenies el tic blau, que hi ha molta gent que el té encara, et sortia que l'havies llegit i quedava una mica raro com que estaves passant de l'altra persona. Per tant, ja vaig decidir eliminar-ho tot i ja està, no hi ha problemes. Tu, Aitan, el tens tot activat? Jo tinc tot desactivat i el meu pare s'enfada molt amb mi perquè no entén per què no vull que sàpiga si ho he llegit o no. I és com, bueno, és que si ara mateix no estic disponible per a contestar-te això, per molt que tu m'ho hagis enviat, no et vull respondre ara. Però també em fa pensar en com la diferència generacional, no?, de que, per exemple, els nostres pares tenen més cura, bueno, alguns, parlant molt en general, de què publiquen a les xarxes socials, són més recelosos en aquest tema, nosaltres no ho som tant, estem molt més acostumats a compartir la nostra vida a internet, i en canvi som més curosos en, no, jo no vull que sàpigues si estic en visto, o sigui, vull que sàpigues que estic prenent-me un mojito a primera línia de la platja, però no vull que sàpigues que estic en visto. I a mi m'encantaria poder tenir la doble opció, no?, de que amb determinades persones sí que tingués activat el tic blau i l'última connexió, i amb la gran majoria del món no, però no sé si es pot, jo no ho he descobert, però no ho tinc ficat així. Jo diria que no. No tinc ni idea. Llàstima. Però és això, jo ara em semblaria impensable tornar-me a activar el visto, perquè és com... És molt més tranquil. És molt més tranquil. Però sobretot perquè la gent s'ho pren malament. O sigui, si la gent li donés igual que tu hagis vist o no el missatge, ja respondràs tu quan et doni la gana, no passaria res per tenir activat el visto. I que moltes vegades quan no contestes hi ha la típica persona que et diu «Ei, ho has vist? Hola, hola», moltes exclamacions, i quan tu treus ja tens l'excusa de no, mira, estava a la piscina o estava al gimnàs o no tenia el mòbil a la mà. I ara que dius això de la típica persona, també cal parlar de les persones dins dels grups de WhatsApp, perquè això és un meló... Això és un meló tremendo. Jo he creat diversos prototipos de persones dins d'un grup de WhatsApp. Un seria l'organitzador. Crea el grup, fa enquestes, és el de quedem dissabte i al final ningú li confirma al pobre. És el pobre que pitjor viu. És el pobre que pitjor viu. Sí. I el que és imprescindible, perquè si no crea el grup, no hi ha grup. Això per començar. Després està el fantasma, que llegeix tots els missatges, no escriu mai i només apareix per dir que no puc. M'encanta quan de cop escriu el no puc una persona que està dins un grup i que ningú se l'esperava ni se'n recordava que està allà en aquell grup. Exacte. I de cop, totalment. Molt del fantasma. Ja sabíem que no podries. Després estan les memes, té un sticker per a absolutament tot. De fet, ara amb la possibilitat de fer stickers de les fotos, encara no has fet la foto i ja té un sticker amb la teua cara. Però per a mi
són els millors, són els més graciosos, destensen la conversa, perquè, clar, si ens hem de fixar només en el dels àudios eterns, que no envien cap nota de menys de 3 minuts i damunt comencen, ei, seré ràpid. Mentira, no seràs ràpid, ja sabem que no seràs ràpid. És una altra temàtica, aquesta, És la una gent altra que envia temàtica. àudio. Sí que és veritat que jo soc dels que envia moltes vegades, però que em fa molta mandra que m'enviïn, que clar, aquí si jugues, jugues. Però és que els àudios pels grups jo crec que haurien d'estar Prohibits, totalment prohibits. I saps que hauria d'estar prohibit també? El mandrós. El de, on hem quedat? Carinyo, està escrit 5 missatges a dalt. O, resumet, please. Què resumet? Si jo he llegit 200 missatges, tu també. Jo he de dir que jo sóc una mica la del meme, però també sóc una mica aquesta, perquè mai llegeixo els grups. Pues molt malament, perquè després segurament siga l'organitzador, l'administrador, el que ha de fer el resum del que s'ha parlat i aquesta persona no pot carregar amb tanta responsabilitat, perquè segurament també serà el que quan quedeu portarà el compte dels bízums i haurà d'anar passant per el grup. Ei, tu, Maria Consol, que no em vas fer el bízum de 3,65 l'altre dia. No pot carregar amb tanta responsabilitat aquesta persona. Aquest no sóc jo, perquè ja m'estàveu mirant per català i per l'altre dia que vam parlar dels bízums, no em busqueu aquí. I a mi el que em fa especialment gràcia és la mare o el pare del grup, que és el que recorda els aniversaris, pregunta si tothom ha arribat bé... Ai, la meva amiga m'enxufa fins i tot amb els complemesos. És que això és tan bonic. Complemesos. És el que té la cura del grup al final. I el que em fa especialment ràbia és l'incendiari. El que deixa un comentari polèmic i... I adéu. Adéu. I es queda d'espectador i ja no diu res més. Que per cert, ara que parlem de WhatsApps i grups de WhatsApp, hi ha molts tipus de grups i jo crec que nosaltres que no en tenim cap d'aquest tipus, però els grups de WhatsApp de les mares i pares d'una escola, allò es veu que és, vaja, això ha de ser, brutal. Ha de ser. Brutal. Clar, gent que no et coneixes de res, que et pots trobar a determinat personatge com l'incendiari que de cop treu una barbaritat i ens deixa a tot el món allà flipant. És un gremi en el que no em fa gens d'il·lusió entrar. Però també us hem preguntat a vosaltres quin rol creieu que assumiu dins un grup de WhatsApp. Soc un perfil molt concret dels grups de WhatsApp. Soc el que només apareix quan hi ha festa. La resta de l'any, silenci. Podria estar perfectament mort. Però ai, si apareix un missatge que diu dissabte fem sopar, de cop em converteixo en el community manager del grup. Passo de no existir a liderar una operació de l'OTAN perquè 20 persones acabin fent xupitos a les 3 de la matinada. La veritat és que sóc capaç d'arrossegar gent que feia mesos que deia que estava en una etapa molt casolana. Casolana? Casolana els meus pebrots. Vine, que en 2 copes tornaràs a parlar amb el teu ex. I després m'encanta, perquè dins dels grups sempre hi ha aquell amic que respon jo ho miraré. No, artista del matís. Dissabte no em diràs res. Dissabte enviaràs una foto al sofà amb una manta i un emoji de cara cansada. Que fa anys que ens coneixem, bandarra. Perquè és que jo necessito que hi vagi tothom. Si no, tinc la sensació que la festa fracassa. Em prenc les baixes com si fos un seleccionador. Estàs lesionat o què? No cal que us digui que, evidentment, acabo tancant el bar amb el cambrer recollint totes les cadires. Ell diu que és el que apareix quan hi ha festa, però jo crec que ell és el dels àudios de 3 minuts, també té tota la pinta. I del que diu bandarra, artista, figura... Jo vull ser al seu grup, El podem convidar a la PV, també. 100%. I si no hi havia prou en tots els grups que ja tenim de feina, universitat, comunitat veïnal, l'activitat que faces, bàsquet, ceràmica, música, també tenim els grups amb nosaltres mateixos. I que van molt bé. I que van molt bé. Per sobretot distribuir temes, no? Per exemple, jo tinc un que és de l'Instagram i penjo ja coses que després vull aprofitar per l'Instagram o qualsevol cosa. O recordatori de la compra. Doncs tinc un altre grup. Però, mira, l'altre dia vam parlar que a mi m'ha passat una cosa i és que els grups de WhatsApp a mi mateix en el mòbil m'han desaparegut. Estava molt preocupat, Molt preocupat. A través del WhatsApp web sí que encara hi són, però al mòbil no. No sé si a la gent li ha passat el mateix, perquè a mi em té preocupadíssim. Sisplau, ajudeu a l'obrir. I tenia grups molt xulos que en el mòbil no puc utilitzar. Clar, això està bé. Jo crec que tampoc s'ha d'abusar. És a dir, jo tinc un que es diu Hola, que estic jo amb mi mateixa i ahir és un poc batiburrillo de coses, i després el de feina, que em posa la jaqueta de feina i parle amb mi mateixa sobre les coses que em queden pendents. Per recordar coses. Jo tinc un a mi mateixa per les meves coses que es diu Persona, i després un de la treva, un de la feina de la treva, un de la feina de l'Aquí Catalunya, un de la feina del Llapis, en plan per cada programa. Uau! És que em porta moltes jaquetes. Moltes jaquetes i molts grups. I perquè és una forma molt fàcil i molt bàsica de passar-te coses del mòbil a l'ordinador. Perquè si tens el WhatsApp l'obres i jo crec que la gent, o jo almenys ho utilitzo per això, no? Per no tenir que enviar en el mail amunt i avall. No, tens així i ja està. De fet, com que tenim aquí el Santi Jiménez, Santi, tu, lo dels grups amb tu mateix, ho fas? No, tu no, eh? No, tenim una vida molt complicada. Jo tinc una cosa que es diu agenda i apunto coses. També està molt bé. També està molt bé. Era el que es feia abans. Sí, perquè jo tinc bona lletra. Però grups compartits en altra gent sí que en tens. Sí. I quin rol tens tu ahí dins? Jo dic les coses... No em ve de gust quedar.
Ja està. Però contestes al moment o et fas de rogar? No, contesto al moment, no sé, no podré venir, no em va bé, no tinc ganes. Tu tens pinta de l'incendiari, de ficar algun missatge... No. Jo els grups aquests que tinc en general són o de feina o amb els col·legues allò, i ja ens coneixem des de fa tants anys, que és allò de... No, escolta, no donis la barassa. Són els col·legues del Quatre Gats i ara tenim un grup. Sí. Bueno, una mica més joves som, Clar, encara estem vius. I també hi ha un tema dins dels grups que és quan has de marxar d'un grup. Sobretot passen coses de feina, que és com... Clar, ja s'ha acabat, aquell procés ja s'ha acabat. Què fas? Esperes a que et tiren, t'acomiades i marxes... Jo no faig fora mai a ningú. Tu no fas fora mai a ningú? Que marxin ells, Però hi ha gent que es queda safardejant, que ja no està treballant a l'empresa. Doncs que es quedin. És que és perillós, Això va contra aquests cursets que ens donen, que no poden... Collons, si volen marxar, que marxin, jo no faré fora ningú. Ara una cosa bona que hi ha des de fa uns anys és que tu marxes i no surt el missatge de tal abandonat És que el aquest grup. missatge, quina ansietat criminal. Clar, perquè jo m'acomiado de tot el grup en plan, bueno, chicos, ha sigut una experiència meravellosa, tant de bo tornar a treballar amb vosaltres, però jo surto del grup. I llavors tothom... Però al moment surts? Clar, jo surto al moment i la gent, ai, Amparo... A mi m'és igual, jo no vull veure com s'acomiada ningú. No, jo marxo. Evidentment, ja us quedáis. Jo marxo. Jo deixé, pues no sé, mitja horeta de rigor... No, perquè, a veure, una cosa i tant. A veure, tenen el teu telèfon, si estàs en el grup. Per tant, t'ho poden dir en persona, no en grup. Ja, però com que tu t'has acomiadat pel grup, ells no t'escriuen per privat, ells responen. Molt mal fet, perquè la història és, i no escriure, trucar. Home, clar, això ja seria meravellós, però la vida no funciona així últimament. És que jo bàsicament prefereixo trucar. No, és molt millor trucar. Tu t'acomiades, Uri, o marxes i adeu? Jo sóc bastant de marxar a la francesa, de fer un emoji així, adeu, Així és molt de boomer, no en francesa. Amb el puny i el ditet. He fet un gest, parlant amb la ràdio. Alerta boomer. El puny i el polze cap amunt. Però sí que marxo bastant. I també t'acomiades de tu mateix en el teu... Igual t'has acomiadat en el teu grup i no t'has donat compte. A vegades ho faria. Igual t'has acomiadat del teu grup, dies d'aquests solitaris... T'has fet fora tu mateix i per això no els trobes. Podria ser perfectament. Alguna nit d'aquestes una mica loques podria haver-ho fet i no me'n recordo. De moment, del grup de la Treva no marxarà ningú fins el 28 d'agost. Ara el que marxem som 2 minutets a Publis i tornem amb la secció del Santi. La Treva, el programa de l'Aitana, l'Uri i l'Amparo. Cada migdia d'estiu d'1 a 2 a la cadena SER i SER Catalunya. SER Catalunya, Barcelona. Encara pagues cada visita al veterinari? Això s'ha acabat. Ha arribat Canitas, la seguretat social de la teva mascota. Per només 22,90 € al mes ho tens tot inclòs. Sí, tot. Sense carències, sense copagaments, sense límits. Fes-te soci ara a canitas.com. La revolució veterinària ja és aquí. En la rehabilitación de tu edificio, ¿quién quieres que sea tu equipo? No te la juegues. Mon Vertical tiene la experiencia, un equipo con garantía y más de 25 años siendo líderes en Barcelona y provincia. Apuesta por una rehabilitación de calidad. Apuesta por Mon Vertical. La platja del Bogatell de Barcelona tornarà a ser el centre absolut de les festes de la Mercè amb els 40. Divendres 25 de setembre. Vine a viure els concerts de Saxeni, Miqui Núñez, Buos i l'actuació de la guanyadora d'Eufòria, Aina Machuca. L'estiu és tu. Però això no és tot. Aviat descobrirem un altre nom èpic que farà tremolar la platja del Bogatell. Els 40 Pop La Mercè. Patrocinen Sal Costa, Baricentro i Eurofitness. És estiu. Cadena SER i SER Catalunya. Referents amb tu. Però no he perdut les ganes de viure i les ganes de veure't. Amb ganes de més he perdut però he guanyat. I tu em fas anar de cul i no t'ho ha dit ningú. I jo vaig fent tot el que puc però tinc cara de cul i no m'ho ha dit ningú. Jo només penso en mi però només penso en tu. Dos són companyia. Tres són millor companyia. La Treva, el programa de l'Aitana, l'Uri i l'Amparo. Cadena SER i SER Catalunya.
Bon dia, Santi Jiménez. Bon dia, un altre cop. Avui parlem de Borbons i corrupció, algo como Bimba i Lola, o sea, que són així de junt. Vittorio Luquino, Exacte. Puig i Cadafalc i Tarqui Hatch. Tarqui Hatch. De quin Borbón parlem avui? Bueno, podríem parlar de qualsevol, realment, però per entendre la història, de l'actualitat, hem d'anar una mica al passat i veurem que tot està inventat i que això, diem, ostres, és que el rei emèrit viu allà a cos de rei, mai millor dit, allà a Abu Dhabi i tal. Clar, però diem, hòstia, és que clar, aquest home és raro a la família, és un raravis, aquest ha sortit malament. No. És que ens han robat des de que tenien sentit des de que van seure Des de que van arribar. Sí, però hi ha un que és a l'epítome, l'exemple clar de com es pot ser lladre fins a no dir prou. I qui és? És Alfonso de León, Fernando María, Jaime Isidro Pascual, Antonio de Borbón i Habsburg i Lorena, conegut com Alfons XIII. És l'avi del rei emèrit, besavi de l'actual rei Preparau. I també tenia un bon membre com les últimes seccions. No, però li agradava fer-lo servir. No. Avui no entrarem en la falocràcia perquè ja m'ho tirat encara. Ja està bé, no? Però parlarem de sexe, això sí que... Doncs Santi, jo tinc una història amb Alfonso XIII. Vale, mira, la meva família odia Alfonso XIII, la meva àvia, que en pau descansi, l'odiava més, i no per republicans ni per res, sinó perquè el besavi de la meva àvia, el meu besavi, el pare de la meva àvia, era guàrdia civil. I llavors la meva àvia era molt gran, o sigui, és una generació més gran que les nostres àvies. I llavors el seu pare va anar a esperar Alfonso XIII quan van arribar de no sé on a Cartagena, al port. No, quan anaven a marxar. Quan anaven, o sigui, algo sí, així. Ara parlarem del tema. Val. O sigui, ell va anar a rebre o a esperar a l'Alfonso XIII a Cartagena. Va caure la de Déu, val? Es va mullar molt, i va agafar una pulmonia i va morir per pulmonia. I amb dues nenes... Alfonso XIII pot dir que ha matat algú de la teva família. Exacte. I per això la meva àvia li odiava. Home, clar, evidentment... Normal. La va deixar a sa mare i amb dues nenes petites, sense pare. Ara l'odiem més encara. No, ja veureu. S'ha de dir que tot aquest nom que tenia, que es resumia en Alfons XIII, a Catalunya tenia un malnom molt curiós que li deien cametes. Perquè tenia les cametes molt primes i aleshores la gent se n'enfotia d'ell i li deia cametes. Com us deia, és el típic Borbó, però posat a l'enèsima potència. És a dir, l'exemple, l'identikit del Borbó, no? El piso muestra. És a dir, tenia tot. Covard, obsés sexual, lladre, feixista, colpista, malpare, cràpula, vividor, irrespectuós amb la vida dels seus súbdits, mal governant i dèspota. Això sí, es va fer immensament ric i es va fartar de cardar. I com es va fer immensament ric? Per rei? Sí, per rei i per golfo. Ajuda, sí. Sí. Ell realment tenia un lema que era... tots els reis tenen un lema, no? Un és el a por ellos, l'altre és el no sé què, però bueno, ell tenia un que era con el rei, con razón o sin ella. I la tenia normalment o no la tenia? No la tenia, però li era igual. A veure, ell comença el seu primer escàndol és... mira, tot això també serveix per explicar-ho. Amb la guerra al Marroc, que d'estos barros vienen estos lodos. El desastre d'Anual, que és una batalla que espera el 1920 per les tropes espanyoles, va ser un desastre, va ser la gran crisi d'Espanya en aquella època. I es fa una recerca parlamentària de per què s'havia perdut aquella batalla, perquè les tropes estaven mal preparades, perquè Abdelkrim els havia massacrat, i se li encarrega un informe a un general que es deia Juan Picasso. Juan Picasso fa el que és el famosíssim informe Picasso, en el qual fa una comissió d'investigació i resulta que descobreix totes les corrupcions que hi ha en l'exèrcit espanyol, que són ascensos injustificats, més jefes que índios, que les tropes estaven mal preparades, que la gent es quedava els diners, i en cada informe, cada plana de l'informe Picasso, el rei surt retratat com que s'enduia la mordida, i per això l'exèrcit va ser un desastre absolut, van morir moltíssims reclutes. O sigui que... Però, vamos, això ho va arreglar el rei molt fàcilment, va provocar el cop d'estat de Primo de Rivera, l'informe Picasso va acabar amb un calaix, va acabar la república, van acabar els republicans... I tothom se'n va oblidar de l'informe Picasso i de la mordida del rei i de tot. I aleshores, aquell moment, el rei es dedica a dir, hòstia, i aquí, amb Primo de Rivera i tot això, puc robar el que em doni la gana. De fet, Valle Inclán, segurament des del Café Gijón, va dir allò de los españoles han echado al último Borbón. Ay, don Ramón, si hubiera sabido que vendrían más, no por rey, sino por ladrón. Vale. Per què? Perquè Alfons XIII tenia
era com Trump, diguem-ne. Tenia una gran informació financera i industrial del país i la va utilitzar per fer les seves inversions. Es crea la companyia Transmediterrània en aquell temps, accionista. És que també em recorda molt a... Empresari. Es comença a fer les obres del metro, accionista del metro. Es comença a fer la primera fàbrica de cotxes que hi ha a Espanya, que és la Hispano-Suïssa, accionista de l'Hispano-Suïssa. Ara seria accionista de CS. Però, claríssimament. Però la gran golfada que va fer va ser amb els llebrers, els galgos. L'any 1929 es crea el Club Deportivo Galguero Espanyol, una societat sense ànim de lucre, que és per fomentar la raça del llebrer espanyol. Perquè estaven en perill d'extinció o perquè li donava... O perquè era un trinquer de collons. El club transferia beneficis a la Societat Mecànica i a Stadium Metropolità, dues empreses fantasmes, on el rei, patapam, participava de l'accionariat mitjançant un testaferro. Amb aquest trinque, el rei, us parlaré amb euros actuals, va obtenir un benefici de 6,18 milions d'euros Que anuals. abans eren molt més, no? Sí. Home, moltíssim més, evidentment. Abans, amb una pesseta, podies passar el cap de setmana. Per fer-vos una idea de com era de xoriço el besavi de l'actual rei, s'ha calculat en euros actuals, repeteixo, que el seu patrimoni, entre quan neix, el 1886, i el 1902, quan és coronat, era de, gens menyspreable, 35 milions d'euros actuals. Està bé. No està mal. Després, gràcies a la fortuna de la seva dona, que estava podrida de diners, i els negocis com a rei, es calcula, aquests negocis que feia com a accionista, que la seva fortuna, com va marxar a l'exili, l'havia augmentat de 35 a 144 milions d'euros. Mare meva. No està mal. I quan s'exilia, té a la seva disposició, amb bancs de Londres, París, Suïssa, etc., 48 milions d'euros només al seu nom. I li van lluir aquests diners? O sigui, o portava un tren de vida que no... No. Ell era Floyd Mayweather en gira o els Sex Pistols en gira. Diguem-ne que no tirava això. El seu exili és una gira d'un rockstar i ell es desentén de la família amb un acte heroic per la pàtria. Aquí és on surt el teu avi. Ell, veient que la cosa a Espanya... El besavi, perdona. Veient que la cosa estava posant xunga perquè havien guanyat els republicans, el rei agafa el seu Hispano-Suïssa, que era un cotxe superluxe en aquella època, i conduint ell, ja se sap que els borbons són muy campechanos i conducen su propio cotxe i els agrada molt la velocitat, posa rumb a Cartagena per agafar un barco i fugir d'Espanya. Allí estava el besavi de la Allà està allò caient-li la intemerata, pobre home, esperant-lo. No era l'únic que anava... O sigui, el teu besavi, pobre, mullant-se, i el rei anava amb presses. Anava amb presses i es deixa la família a Madrid. És un petit detall que aquí no li passaria quan ha de marxar a l'exili. Es deixa la família. Però la família, realment, la seva dona i 5 dels seus fills, 2, tenint en compte que eren hemofílics i estaven malalts al llit i eren incapaços, l'altre era sordmut, i les dues nenes. L'altre fill, que és Juan, el pare d'aquell senyor tatuat i tal, el pare del rei, estava fent de becari a la Marina Anglesa. Aleshores, la gent el comença a perseguir i tal, però ell, Chino arriba a Marsella, on l'espera Quiñones de León, que Quiñones de León és l'ambaixador d'Espanya a França. És un nom d'ambaixador. D'ambaixador, claríssimament. No pot ser una altra cosa. Si et dius Quiñones de León, no pot ser una altra cosa. I aquest li comunica que els reis i la reina, els nens i la reina, estan fora de París, i el tio diu i que aniran a París directament. I ell diu, vale, pues porta'm a París. Diu, a París a veure la família? Diu, no, a l'Hotel París de Montecarlo. A l'Hotel París de Montecarlo, on la seva primera acció com a rei a l'exili va ser anar al bar de l'hotel i degustar un còctel que ja ell havia visitat molt, aquest bar, batejat amb el seu nom, que és el còctel Alfons XIII, per si el voleu provar. Es compon de ginebra, d'uboner i una mica d'angostura. 2 dies després, el tio, després d'haver-se pagat la farra a Montecarlo, arriba a París, gairebé ni saluda a la família, però ordena un encàrrec de gran transcendència nacional a l'ambaixador. L'envia a la sastreria Sulca, de la Rue Rivoli, perquè li compri 12 camises de seda. I comença a gastar els diners en farres, caceres, festes, mentre el molt miserable obliga la seva família a refugiar-se en un hotelet de Fontainebleau, mentre ella es queda a París pagant-se la gran vida. Fins que la reina, un bon dia, se li inflen els ovaris, busca el seu marit a l'hotel de París i li diu que es torna a Anglaterra, perquè ella era anglesa, i li diu que amb la seva mare
que és la reina Victòria, i li diu textualment: en ma vida vull tornar a veure aquesta cara lletja. I Santi, com ens quedem sense temps, perquè avui si no ens dona temps, a part de que ell va tenir molts fills a tot arreu, en plan, Sí. que es veu que era també un cràpula, una altra perla, És besavi de Carly Simon, per cert. i ell, a més, el que li agradava el sexe ho va portar també no només a la pràctica, sinó com un mecenes de l'art, perquè ell produïa pel·lícules. I tant. Ell està a València, estan documentades, hi ha a la Filmoteca de València 3 pel·lícules produïdes, dirigides, guionitzades, però no protagonitzades, no patiu. Són pornos que les van dirigir els germans Baños quan ell feia els guions. Les 3 pel·lícules guionitzades pel propi rei es titulen El confessor, podeu imaginar de què va, un capellà que hi ha una senyora que havia de confessar els pecats i acaba confessant-ho tot. El consultori de senyores, és una altra cosa que també li agradava molt, un metge, i després el ministre. A més, se n'enfotia del poble perquè és un ministre que rep una senyora perquè vol que el seu fill o el seu marit no vagin a la guerra del Marroc, i aleshores ell li diu, si no vols que vagi, ja saps el que ha de fer. Bueno, també era molt aficionat a les orgies. En el seu llibre, en el llibre d'Anita Loos, Adeu a Hollywood amb un petó, explica que el rei d'Espanya era un gran visitant de Hollywood i era molt amic de Douglas Fairbanks, la gran estrella del cinema mut de l'època, i que ell un dia li va demanar a Douglas Fairbanks conèixer a Fatty Arbuckle. Fatty Arbuckle era un actor molt gros, per això li deien Fatty, que feia cinema còmic. I aquest home estava a la presó i havia caigut en desgràcia perquè Fairbanks li va explicar que no seria possible conèixer a Fatty perquè havia caigut en desgràcia per suposadament haver matat un adolescent amb una orgia introduint-li una ampolla de xampany dins de la vagina. I el rei no el va cancel·lar. No, ell va dir, quina injustícia, si això ens pot passar a qualsevol. Clar, home, qualsevol jo crec que No no, va dir, però bueno. lo siento mucho, no volverá a ocurrir. M'he equivocado. No? Però bueno. M'he equivocado. Moltes gràcies, A Santi. vosaltres. Sempre ens ensenyes tant, ara ja sabem què li va passar al besavi de l'Amparo. Ens veiem... Culpa d'Alfons XIII. Alfons XIII. Ens veiem la setmana que ve. Sí, senyores. I ara anem a descobrir com es dona treva el franc blanco. Treva. Cessació temporal d'hostilitats entre enemics que estan en lucro. Avui ens visita un mestre en aquest ofici que és la comunicació. Un referent, televisió, ràdio, llibres, paternitat, tot el que se li posi per davant. Fins i tot va aparèixer en un capítol de Los Serrano. Amb tantes coses que fa, la gran pregunta és: tindrà temps per donar-se treva a ell mateix? Avui ens ho explicarà el Francisco Blanco Escudero. Potser per aquest nom no us ve ningú al cap, però segur que sí us sona si us diem que avui ens visita el Fran Blanco. Com estàs, Frank? Estic impressionat i molt sorprès per aquest jingle cantat amb el meu nom. Anda ja 2010. Sí, ho identifico perfectament, però ha plogut, Ha plogut des de llavors. Home, i molts anys de ràdio, de molts projectes. Sí. I la pregunta I en aquesta casa. Moltes vegades. I aquí, ara has I en tornat. aquests estudis, I en aquests estudis. La pregunta és, després de tants anys, et consideres workaholic? Sí, però no després de tants anys. Jo ja vaig començar sent workaholic. Penseu que quan jo vaig començar a la ràdio, que és una cosa que avui dia no es permetria, jo amb 13 anys estava ja davant del micròfon. Avui això ja no passa tant, afortunadament, però a mi no em va anar malament. I jo, des de petit, sempre que podia, estava a la ràdio. Jo sortia de l'institut i estava a la ràdio. Per tant, era addicte a la ràdio abans de dedicar-me professionalment a ella. I segurament em dedico professionalment a ella perquè era molt addicte. O sigui, tens més anys fent ràdio a la teva vida que sense. Sí, aquesta és una reflexió que vaig fer ja fa molts anys, però és que amb 30 anys jo ja portava més anys parlant cada dia al micròfon que els anys que havia estat sense parlar-ne. I fora de la feina, tu com et dones treva? A veure, de moltes maneres, però et diria amb una copa de vi blanc, en una taula envoltat de bons amics, o família, o tots barrejats, i si pot ser de rialles. De fet, aquest estiu treva no en tindràs, perquè ara fa unes setmanes vas estrenar A la cara amb el Xavier Sardà. No sé com es va originar aquest projecte. Amb el Xavier havies coincidit fa molts anys, Cròniques Marcianes. Qui va trucar aquí? Com va sorgir això? A veure, Xavi Sardà és el senyor que a mi em dona la meva primera feina a televisió, a Cròniques Marcianes, efectivament. Fent del seu doble.
Exacte, jo era un tio que sortia allà sense avisar, a mi ningú no em presentava. Allò, es tornava de la publi, se'm veia a mi que era un senyor que imitava el presentador. Però, després d'aquella experiència, en Xavier Sardà i jo ens hem anat retrobant durant els anys perquè hem tingut amics en comú, en aniversaris, casaments, i després ens vam retrobar a la televisió. En la meva etapa a la Sexta alguna vegada havíem coincidit. I en els últims anys a Telecinco havíem tornat a coincidir com a companys amb l'Anna Rosa Quintana, després jo em vaig quedar amb aquell programa i en Xavi estava com a col·laborador. Per tant, en els últims anys vam tenir un contacte molt més regular i pràcticament setmanal. I quan s'acaba la tele, clar, Xavi Sardà i jo, a part que ens coneixem fa molts anys, és que ens entenem molt bé. És que parlem el mateix idioma, que també és normal, perquè l'idioma jo, radiofònic o televisió, també l'he pres d'ell. I llavors, un dia parlant, jo li dic, Xavier, hauríem de fer alguna cosa. Hauríem de fer alguna cosa, tu i jo tenim una relació en pantalla que la gent a vegades, o a la ràdio, a vegades es pensa que ens barallem i que ens portem malament. Al contrari, són teatrets que nosaltres muntem perquè ens encanta fotre'ns canya. I a partir d'aquesta conversa, doncs, pensem que el lloc és la ràdio i el lloc ha de ser la cadena SER, que és casa nostra, i això t'estic parlant de finals de l'any vinent. Vull dir, aquesta idea d'aquest programa que comencem a escoltar aquest estiu a la SER és una cosa de la tardor quan la comencem a pensar. Perquè, a més, tu portaves sense fer ràdio més o menys de la pandèmia. 6 anys. 6 anys, clar. 6 anys clavats. I per què ràdio un altre cop? Perquè tu ets molt de tele, també. Sí, però us estic dient que jo, amb els 13 anys, estava davant un micro. Les ganes de micro, que jo anava a dir tenia, no, tinc. Vull dir, les ganes de ràdio, el mono de ràdio, i que no té res a veure amb la televisió. La televisió és un mitjà maquíssim i m'ha donat moltes alegries. Però la ràdio, és que la ràdio tira. Clar, no es pot deixar mai del tot, no? La ràdio sempre et tira algun moment. Clar, és que jo porto 6 anys intentant tornar a la ràdio, que això és molt curiós perquè a xarxes o segons quines persones pensen que tu decideixes quan tornes als llocs. I no, vull dir, aquí hem d'estar d'acord totes dues parts. La ràdio ha de voler que tu tornis, no? I no sempre la porta està oberta quan tu voldries, on tu voldries. L'altre dia, quan va estar aquí el sastre, ens va dir que ell, tot i que estiga de vacances, mai deixa de mirar la vida en ràdio, que és una cosa que li costa molt i que tampoc vol desprendre's d'eixa mirada. A tu també et passa que estàs mirant una pel·lícula i dius d'aquí surt una entrevista, d'això podria fer un tema... Això em passa depenent del que estigui fent. Entenc que a Sastre això li passa perquè el Sastre més està treballant amb l'actualitat tots els dies. Quan a mi m'ha passat això d'estar en un programa diari, com és el seu cas, sigui tant a la ràdio com a la tele, és veritat que estàs en alerta de manera contínua, perquè és veritat que tot és susceptible de ser un contingut o pot ser una entrevista o et pot donar una idea per fer el que sigui. Quan estàs en un moment més relaxat, com jo ara, que no estic en un format diari, em puc permetre el luxe de mirar-ho una mica més relaxat, que també s'agraeix, No, totalment. I una cosa amb la que has treballat tu molt, que és la premsa del cor, i que tu dius que t'agrada però que no perderies el cap, com tal. Això he dit jo? Sí, això he escoltat jo. Ah, sí? Que t'agrada molt, però que no et posaries com un boig a barejar-te amb ningú. Ah, sí. Exacte, que com que t'agrada. Sí, em reconec en haver dit una cosa així. Sí. No era ella, no? Sí. Exacte. I en la vida diària, o sea, tu posaries l'orella en una conversa que tens al costat d'un restaurant? I tant que sí. No, ho faig. Clar, o sigui, la mirada del cor sí que la tens en el teu dia a dia. Sí, però no del cor, vull dir, perquè jo sóc una persona molt curiosa. Clar. Però de tota la vida. Ara, sí que t'he de dir que, mira, això és un divertiment entre alguns amics, molt bons amics, és un divertiment que a vegades comentem, d'estar pendent de converses a l'altra taula del restaurant, etc. Tinc uns amics que d'això ho han convertit en una afició seriosa i ens expliquen converses i... Anem als restaurants, estar en silenci per escoltar la gent. I ens expliquen això. I segons el restaurant la gent parlarà d'unes coses o altres o anirà un tipus de gent. Bueno, sí, jo no he arribat a professionalitzar-ho tant i llavors resulta que a vegades amb aquests amics quedem i ja no són ells dos, sinó que som ja 4 i ho intenten fer, però jo em tallo molt perquè a mi m'agrada però que no se'm noti. Clar. Que no sigui molt descarat. Clar, però és que aquests amics meus és que són molt descarats. I si sous 4 en silenci... És que miren.
Home, ara parlaves d'amics, òbviament, després de tants anys has fet molts amics en aquest mitjà. A la cara, el programa que feu, vosaltres pregunteu en els convidats, aneu a sortir al carrer i també pregunteu a amics que us diguin coses sobre la persona. Hem fet el mateix, amb un bon amic teu que ens parli com és el Fran Blanco. Aquí el Toni Aguilar per desitjar-vos un bon estiu, bon programa, molta sort. Ja vam anar que parli una miqueta d'aquest senyor que teniu aquí convidat, que tinc la sort de comptar amb ell, no només com a company a la ràdio tants anys, sinó com a bon amic. Parlem de tot, parlem de la nostra vida, dels nostres fills, de les nostres famílies. I és una persona, el Frank, que sempre tracta molt bé la gent que l'envolta i els que viatgem amb ell, excepte, atenció, quan arriba tard a un espectacle de PortAventura. En aquest moment surt de dins d'ell el Fran negre en comptes del Fran Blanco i comença a dir improperis per la boca. Però bueno, que us ho expliqui ell. Bueno, us estimo molt a tots i, Luis, que passeu un bon estiu. Moltes gràcies, bonics. M'encanta el concepte de Frank negre. Clar, no, és que és molt heavy, això. Sí, vam coincidir a PortAventura les dues famílies, la del Toni Aguilar amb la seva dona i els seus nens i nosaltres, i la família. I llavors vam decidir anar, no recordo quin espectacle, a no sé quina zona de PortAventura. No? I és allò, sabeu que hi ha uns horaris. Sí. I, a més, estava ple de gom a gom, és a dir, a tal hora, si no estàs allà, adeu. Tanquen. Sí. D'acord? Llavors, vam sortir corrents, allò que dius, no arribo, i estic 20 minuts perquè estic a l'altra banda de PortAventura. I estem, les dues famílies corrents, i jo, que no arribem. Bé, efectivament. No vam arribar a temps, ens tanquen la porta. Uf, això és el que més ràbia fa, més ràbia. Això és el que més ràbia fa. No és que diguis, mira, ja han tancat. No, és m'estan tancant així a càmera lenta però que no ho pots evitar. I llavors, en el just moment que m'han tancat la porta a la cara, a tots, i jo molt agobiat perquè, ostres, és que estàvem suant. De veritat, vam córrer però com animals. Una persona em diu, ai, tu ets Fran Blanco, no? I llavors jo dic, no, pero ahora soy Frank negro porque estoy negro de fíjate lo que me ha pasado y tal. Quan aquella persona marxa, el Toni Aguilar veig que s'està descollonant i dic, però què passa, Toni? I diu, es que le has dicho, es que soy Frank negro i aquesta persona era de raça negra. No. Clar, però de veritat, jo... No vas caure, clar, no, estàs en el... Jo vaig fer un comentari, jo en aquell moment no veia la raça de ningú ni el color de pell de ningú. Exacte, la porta tancant-se davant de tu, era l'únic que ves en aquest moment. És que m'és igual que m'ho hagués dit aquella persona que un altre, que el meu comentari hagués estat el mateix perquè estava negro i de més. I el Toni Aguilar, bueno, s'ho va passar molt bé, que mira, se'n recorda. I parlem del Fran negre, també et torno a citar, vale? Sí? No és dia. Sí? Dius que ets, bueno, en català es diu rondinaire, jo dic grunyon, perquè jo a tu te vaig escoltar, dic grunyon. Sí, ho soc. I cada cop a pitjor, De fet, ara tenim un tall de fa molts anys, a veure si l'identifiques, podríem dir Frank Negro. ¡Ah! ¡Hostia! ¡Joder! Me cago en la puta. Me acabo de depilar 2 o 3 pelos, coño. Se ha despegado una tirita, tío, y ha cogido un pelillo por ahí. La mare que em va parir. Ho reconeixes, això? De quin any creus que pot ser? És que no sóc capaç ni d'identificar a on. Això era del 40 a l'1 a la televisió, 2002, 2003, 2004, i això va ser perquè tenies un micròfon i al desenganxar-t'ho ara pot ser. Et vas emportar algun cabell, algun pèl? Sí, perquè això em fa molta ràbia a la televisió, però encara a dia d'avui, en alguns programes on treballo, els tècnics de so, que els estimo molt, però a vegades es passen de voler fer les coses bé, resulta que t'agafen com una espècie de tirita, que és cinta adhesiva d'una manera o una altra, i allà és que m'havien posat la cinta adhesiva, que sí, agafava el micro perquè no es mogués, però es va endur algun cabell dels pocs que jo tenia i, clar, em va fer mal. Sí. Total. Però això és rondinaire a nivell O sigui, el Fran negre és molt pitjor que això. És molt més hardcore, sí. Esperem no veure'l avui. No, avui estem entre amics. De fet, la ràdio, això dèiem, des dels 13 anys, gairebé 40 anys, t'ha fet riure, plorar, i a més també, gràcies a la ràdio, t'has enamorat. Sí. I has fet una família. Això és molt heavy. Això sí que no m'ho esperava. No? Però sí, la ràdio em va regalar, entre altres projectes, fer l'Homes 40
als 40. Aquí és on jo vaig treballar amb la Cira Fernández, que actualment és la meva dona i mare dels meus fills. I el curiós és que havíem treballat plegats als 40 durant molt de temps, però allà no teníem bona relació. És a dir, la nostra relació... A més, jo tenia parella i ella també, vull dir. I la nostra relació bona comença quan deixem de treballar plegats. I sí, i un dia, doncs, en comptes de veure't com una persona amb la que no fas match treballant, que era el nostre cas, nosaltres vam treballar junts molts anys i no havia manera d'entendre'ns, perquè ho vèiem tot molt diferent. I va ser deixar de treballar junts i mira, no sé com, això es va descontrolar i aquí estem. I per portar una família us enteneu? Sí, afortunadament. Per això sí. Mira, pensa que el nostre fill gran té 15 anys i mig. Ah, Déu-n'hi-do. Vull dir, més els que ja portàvem de relació, però de família, fem família més de 15 anys. I sí. També jo crec que és molt difícil fer una família. Una relació és diferent, una relació d'anar a sopar, anar al cinema. Però fer una família amb alguna persona que vegi la vida d'una manera molt diferent a tu, jo crec que ha de ser molt complicat. Aquesta cançó, no sé si la recordes, però és que et va jugar una mala passada el seu nom. Noruega, de 19 años, que se dio a conocer con una canción llamada Unforgivable, sí. Unforgivable Sinner, pecador imperdonable. Això pas també, de la mateixa època. Però això va sortir? Això va sortir... Bueno, estava a l'arxiu, no sé si va sortir o no, però vaja, a vegades ho hem trobat. No va sortir això. Ah, que tenim allà el Carles. Després es va editar i es va revifar. Ah, però... és que clar... T'imagines que sortís això? Bueno, a vegades no passa res, passen coses així, el directe té això. Podria sortir i no passaria res. No, però m'estranyava perquè habitualment a mi m'agrada molt la naturalitat, i si ens equivoquem en alguna cosa, ens hem equivocat. Però aquesta és la típica errada que si la tinc, dic, ho he de repetir. I que al final tampoc és la nostra llengua i no passa absolutament res. A mi em fa una gràcia quan se'ns exigeix dir alguns noms que no saps ni com es pronuncien, que tu dius, bueno, que es posen a ella a pronunciar un nom en català... Sí, però aquí, mira, jo seria capaç de defendre o de defensar els dos arguments. Però jo que he presentat tants programes musicals i he hagut de presentar tantes cançons en anglès, i moltes les he pronunciat molt malament, t'he de dir que estic molt penedit d'això. Jo crec que és una responsabilitat de qui presenta una cançó amb un títol en anglès. Mira, no cal que sàpigues anglès, però almenys has de saber com es pronuncia. Intentar-ho s'intenta, però hi ha coses més complicades que altres. És que, vull dir, jo he sentit, i segurament hauré dit, però he sentit autèntiques barbaritats de companys dels 40 i d'emissores que són els 40 que presenten una cançó i dius, ostres, és que qualsevol... Com és allò que diuen algunes sèries o pel·lícules, no? Cualquier parecido con la realidad es pura coincidencia. Doncs amb els títols també. I el problema quan la vols buscar quan no has entès el nom de la cançó. Això ens va passar que no sabia com escriure Unforgivable Sinner i estava allà intentant reproduir el que s'havia dit. I això passa també a vegades quan es pronuncia una cançó que no està ben feta. Totalment. Parlant dels 40, em van explicat una anècdota, que no sé si vols aprofundir, que va ser en una festa a Girona dels 40 amb una samarreta i que et vas fer una nata, et vas fotre una nata... Ostres! Impressionant. Sí, això va ser un concert Fires de Sant Narcís, ho recordo perfectament. Era un concert de diversos grups de rock en català, era la nit del rock en català, i no sé quanta gent havia allà, 4.000, 5.000 persones de públic, i jo havia d'allargar perquè érem diferents grups, havia d'estirar una mica la presentació entre que marxava un grup i venia l'altre, que havia de connectar les guitarres. Bé, les coses tècniques... Allarga, que no està preparat. Clar, allarga, que quan acabis de presentar el grup, doncs ja el grup comenci a tocar. Jo tenia una sèrie de samarretes, allò que des de l'escenari llences al públic. I em vaig entregar tant que vaig topar-me amb un altaveu i sí, de fet portava el micro de mà i recordo perfectament com no veig l'altaveu, topo amb ell, caic amb el micro a la mà i sento, perquè no havia ni música de fons ni hòsties, i sento pum! I la reverb
tot el recinte perquè tothom es va callar de cop. Vull dir, és que la nata no es va veure, és que es va sentir. I recordo que allà al terra ja estava el següent grup preparat. Des d'allà al terra jo veig, no sé si era el guitarrista o el baixista, jo des del terra, que en aquell moment jo mirava cap a dalt i semblava veure un senyor de 5 metres. Jo em veia molt petit i ell molt gran, i ell mirant-me amb una cara, no recordo de quin grup era, però amb una cara de dir, ostres, quin ridícul estàs fotent, no? Si això passa a vegades, que vas pel carrer i et caus i ja amb 4.000 I persones... llavors, com et salves? Vull dir, com continues? Doncs jo el que vaig fer, perquè no se'm va ocórrer una altra cosa, és dir, bueno, em podíeu aplaudir de la hòstia que m'he fotut o alguna així, i llavors ja sí, tothom va començar a aplaudir molt bé. i ja va passar, S'ha de tirar de l'humor en aquestes situacions. Ostres, però no sé qui us ho ha explicat, però molt bona memòria. Home, de fet, amb quin projecte et quedaries? Perquè això que parlàvem, no? 1000 històries, ràdio, televisió, ara també a la cara, també a Fiesta Telecinco que fas aquest agost. Sí. Quin seria el projecte que més il·lusió t'ha fet fer? O un d'aquells que recordis amb especial il·lusió? Ostres, a veure, et diria el primer, l'Andallà dels 40. L'Andallà dels 40, aquest seria. Per les grans alegries, és veritat que s'havia de matinar i s'havia de treballar molt, però per la gent que vaig conèixer, pels equips que vaig tenir acompanyant-me, l'Andallà dels 40 és insuperable. I també has fet realities, crec, però que mai has participat en ningú. No, ni està en els meus plans. I si haguessis de triar en plan superboig, vinga, me'n vaig a un, quin seria? A veure, seria Gran Hermano. Sí. Seria Gran Hermano. Però Gran Hermano old school, no? Perquè jo crec que ha anat perdent un poc també l'essència de l'inici. Bé, és que els programes, no només els realities, no? Però tots els programes evolucionen. Però sí, jo sóc fan de Gran Hermano, l'original, d'aquell primer que vosaltres no estàveu pràcticament a la vida, que és de l'any 2000 o 2001, imagineu-vos. Sí, eren petits. Clar. Jo no estava a la vida, jo l'he repescat després, però no estava a la vida. Però sí, tot i que, ja us dic, no estaria als meus plans. I us dic Gran Hermano perquè és el reality amb el que jo em vaig enganxar i em vaig adonar que estava malalt de tele i de reality, però en el fons el que m'agradaria, però no tinc el valor, seria Supervivientes. És el que t'anava a dir, perquè, ojo, Fran Blanco en Supervivientes. Ja, però com que entre que sóc una persona que sempre s'està queixant de tot i que sóc una persona còmoda, que no li agrada passar-ho malament, l'ideal sí, però a la pràctica sé que no. La isla descartem, òbviament. La isla de les tentacions, fora. Aquí res. Sí, no. A més, no, jo no tindria res a fer. A mi em fotrien fora d'allà. Dirien, però tu no què fas? dona joc, no? Clar, no, tu què fas aquí? Si tu et treus la samarreta i, si us plau, tapa't. I en aquest programa has de tenir un bon six-pack. Total. Frank, moltes gràcies per acompanyar-nos, que vagi molt bé vosaltres, aquest estiu. Molta sort en les setmanes que us queden. Igualment. Merci. Igualment, ara que estem a la mateixa casa. Sí, senyor. Ens trobarem. Totalment. I aquesta cançó, que crec que és un artista que et va fer molta il·lusió entrevistar, conèixer, el George Michael. El George Michael. No com Eros Ramazzotti, un altre que no parlarem avui, però... No, millor no. És una altra anècdota. George Michael va ser un tio que em va enamorar a l'entrevista i sobretot perquè pensava que m'oferia... Sabeu aquells convidats que penses, ostres, aquest serà difícil. Sí. I va ser tot el contrari. Vull dir, per emportar-te a la casa a viure. Que vagi molt bé i molta treva aquest estiu. Gràcies a vosaltres. Fins la pròxima. I fins aquí la treva d'avui, però us recordem que podeu recuperar els continguts a la web i a les xarxes de Ser Catalunya. Gràcies al Fran Blanco i al Santi Jiménez, i demà sortirem de l'estudi per anar al Bar Bocata i també tindrem el One Hit Wonder amb l'Orquestra Diversiones. Tot això amb el Tomàs Sánchez a la tècnica, la Laia Meseguer a la producció, la Noemí Pérez a les xarxes, som l'Amparo, l'Aitana i l'Uri. Adéu, adéu. Adéu. Son las 2, la 1 en Canarias.